Obrim ara a plana esportiva i avui, Albert, ho fem parlant de la mitja de Montornès, però del seu vessant més solidari. Exacte, perquè Creu Roja ha rebut la donació de la recaptació solidària que es va fer durant la 30a edició de la mitja de Montornès. Es tracta d'una col·laboració que ja supera la dècada i que enguany destina els fons al projecte Èxit Escolar, una iniciativa adreçada a alumnes de primària que es troben en una situació vulnerable. El projecte Èxit Escolar de Creu Roja a Granollers acompanya infants de tercer a sisè de primària en situació de vulnerabilitat amb l'objectiu de reforçar els aprenentatges, consolidar hàbits d'estudi i potenciar l'autonomia personal. Actualment el programa dona suport a 12 infants gràcies a la implicació de 5 persones voluntàries i el seguiment tècnic de l'entitat, contribuint així a garantir la igualtat d'oportunitats. Principalment l'objectiu és que facin un berenar, que possiblement aquests nens només fan un àpat en tot el dia, i amb aquesta manera venen aquí, fan un entrepà o una pasteta, un suc i tal, i és principalment per ajudar-los amb aquest tema. Aquest projecte és el destinatari dels 5.060 euros recaptat en la 30a edició de la mitja marató de Montornès, celebrada el 2025. La trobada entre l'organització de la cursa i Creu Roja ha servit per formalitzar l'entrega i conèixer de primera mà l'impacte de la donació. Una recaptació que ha estat possible gràcies a la donació que aporta l'empresa Henkel i a la iniciativa del fotocol solidari de Movimiento Piu, una forma de col·laboració que aporta molt al territori. El fet que la pròpia mitja tingui aquest compromís de fer un impacte social i a més a la comarca, crec que diu molt de l'organització i de tot l'entramat que fa possible aquesta cursa. Al final t'intentes arribar a la màxima part del territori possible i pensem que Creu Roja és una entitat acreditadíssima i que fa una molt bona feina i que abasta, entre altres, els 19 municipis que abasta, hi ha els 4 que estan implicats amb la mitja marató. Des de l'organització s'ha destacat la satisfacció de mantenir aquesta aliança amb Creu Roja i de continuar demostrant l'impacte social d'aquesta cursa. La propera cita amb la mitja serà el 12 d'abril, amb la celebració de la 31a edició.